Soc el Miquel, jo sóc enginyer, no sóc físic, val? I bueno, durant el Covid vaig tenir la fabulosa idea de prendre'm un any o dos sabàtics i me'n vaig anar a fer un màster, el màster d'astrofísica, vale? a la UAB. Vaig deixar la feina i vaig dir, bueno, m'apassiona això de les ciències de l'espai, sempre doncs, consumeixo com vosaltres, o com alguns de vosaltres espero, no? Molta divulgació, m'agraden molt aquests temes, a més tinc un background d'enginyeria i m'agraden les mates, i volia rascar una miqueta i volia arribar a entendre una mica de primera mà tots aquests conceptes, val? A estudiar-los amb calma, i vaig decidir fer això i vaig fer el màster d'astrofísica. No treballo com a astrofísic, val? Però sí que m'agrada estar doncs, molt en contacte amb aquests temes. Ho disfruto molt més ara perquè puc arribar a llegir alguns papers, entenc una mica més, no?, les notícies i tal, i participo també de jornades de divulgació, que m'agrada molt la divulgació. Entre una de les coses que vaig fer quan estava fent el màster, vaig aprofitar per fer unes pràctiques, val? Que avui en parlaré una mica, i vaig anar al detector Virgo, que està a Itàlia, a fer feina experimental durant un estiu, i també vaig especialitzar-me durant el màster i vaig fer la tesi final sobre ones gravitacionals, val? Que també en parlaré una miqueta. Va ser un tema com que em va captivar bastant, el veig que és molt modern i a més, bueno, em va interessar molt i vaig optar per això, no? I avui vinc a explicar-vos aquí una mica doncs, coses que vaig aprendre, val? I us vinc a parlar, doncs, si tiro endavant, començarem parlant d'una història, val? D'una història que va passar fa molts i molts anys en una galàxia molt llunyana, val? En aquest cas no és Star Wars, val? Però també és una bona història. Concretament va passar fa 1.300 milions d'anys, val? Que per una idea, doncs la Terra ja existia llavors, el que passa que la vida que hi havia era com molt primigeni, eren fongs, líquens, val? Però no hi havia ningú aquí, diguéssim, i en aquell moment va passar un fenomen en algun punt, no? En una galàxia llunyana, com he dit, que és que és un fenomen anomenat GW150914, val? Que és una col·lisió de dos forats negres, que es van trobar en el mateix punt d'espai i van col·lisionar. Doncs aquest fenomen va ser tan virulent, aquesta col·lisió, va ser tan energètic que el propi espai, val? El propi teixit de l'espai, de l'espai-temps, es va deformar, vale? I com sabeu, l'espai, la majoria d'espai és buit, no és que es deformés matèria que hi hagués allà, no, es va deformar el propi espai-temps, d'acord? Durant aquell instant en què hi va haver aquesta col·lisió, aquest va ser l'esdeveniment més energètic que hi va haver en l'univers en aquest moment. Això, com he dit, va ser, perdoneu, tiro enrere, va ser fa 1.300 milions d'anys, val? Va haver-hi aquesta pertorbació, com si tiréssim una pedra, no?, en un llac, i les onades, aquesta pertorbació, es va anar propagant, val? Fins que va arribar, doncs, a casa nostra, a la Via Làctea i concretament, doncs, a la Terra. Aquí, primera pregunta, val? Us faré algunes preguntes. Quina distància creieu que va recórrer, si va tardar 1.300 milions d'anys? 1.300 milions d'anys llum. Vale? Primer aprenentatge, les ones gravitacionals viatgen a la velocitat de la llum, val? Que a mi m'agrada pensar, li diem velocitat de llum i no li canviarem el nom, però m'agrada pensar que és la velocitat a la que es propaga la informació, val? El més ràpid que es pot propagar la informació és la velocitat de la causalitat, vale? Per tant, doncs fan la llum, es viatja el més ràpid que pot viatjar i les ones gravitacionals també, d'acord? Bé, doncs, després de tot aquest viatge, no?, que va recórrer aquesta pertorbació, doncs va arribar a la Terra i va arribar en aquests observatoris, a l'AIGO, val?, que són dos observatoris de detecció d'ones gravitacionals, i justament va arribar una hora després de que el posessin en marxa per primer cop, val? I bueno, van acabar de fer els preparatius, van deixar-ho tot a punt i van dir, bueno, doncs començarem a detectar, obrirem i d'aquí unes setmanes vindrem, d'aquí uns mesos, i començarem a analitzar les dades, no?, i començarem a veure si hem trobat alguna cosa, no? Tampoc les esperances que hi havia la primera vegada que obrien això, espero que, bueno, hi havia moltes esperances, però tampoc pensaven que podria passar això. La col·lisió aquesta de què us estic parlant va ser
en la freqüència millor que aquest detector podia detectar. Coincidia exactament on el detector era més sensible. Era com una ona que era com massa perfecta per ser veritat, i es van emparanoiar buscant, aviam si algú havia com hackejat les dades o havia fet vibrar alguna cosa perquè semblés una ona gravitacional. I van acabar veient que era tan complex imitar-ho tan bé que van anar descartant les 4 o 5 persones que, no, que podien ajudar d'això, i al final van dir, bueno, no, coi, que hem detectat per primer cop unes ones gravitacionals. Van publicar el paper 6 mesos després, tot, no, tot amb molta, com es diu, secretisme, tots a punt, tots tenim el paper redactat, a la que obrim l'hem de sotmetre tots alhora, perquè si no, no? 6 mesos després, i això va donar lloc al Premi Nobel de Física el 2017, 2 anys més tard, val? Aquests 3 físics, Rainer Weiss, Barry Barish i Kip Thorne, perquè, bueno, doncs perquè van confirmar un cop més una teoria que havia predit Einstein, i crec que, o sigui, és un Premi Nobel de Física, però o sigui, és per la ingenuïtat de pensar que podem arribar a detectar això i de fer-ho possible, perquè com veureu és una cosa realment, realment complicada que siguem capaços de detectar-ho, d'acord? Com deia, es va confirmar un cop més la teoria d'Einstein, en aquest cas, bueno, ell va fer la teoria de relativitat especial, general, va fer de tot, no? Però de la general, doncs, anar una mica treballant-hi, va treure un resultat, va dir, sembla que, no, si trobeu una mica d'alemany, no, gravitacionswellen, no, ones gravitacionals, no, va començar a postular que hi hauria, teòricament, aquestes ones gravitacionals. Ell, de fet, no va creure, bueno, ell creia dues coses. Una, primer, que era un artefacte matemàtic, era de les seves aproximacions i que realment, possiblement, allò no existia. I dos, que si existia mai seríem capaços nosaltres de detectar-ho. Vale? Pues aquí en aquest cas es va equivocar. No? Llavors aquí entrem a poder parlar una mica d'on ve, no, aquest pensament, de com Einstein... O sigui, m'agradaria explicar-vos una mica com acabem deduint de la realitat general que hi haurien d'haver ones gravitacionals. I aquesta és la part que, si em permeteu una llicència, intentaré fer una part una mica més matemàtica, aguanteu 10-15 minuts, els que no us agrada tant això, després tornarem amb fotos així molones, vale? Però ara intentarem fer una part un pelín més matemàtica. Vale? Bueno, però l'explicaré molt d'anar per casa. Vale? La teoria de relativitat general d'Einstein és aquesta fórmula d'aquí, vale? Que aparentment sembla bastant inofensiva, no? Tampoc hi ha tantes coses aquí, no? Hi ha aquí, doncs mira, hi ha el número pi, no? Que el coneixem tots, el número 8, no? La C, que és la velocitat de llum al quadrat, i bàsicament el que importa és aquests dos termes d'aquí, que clar, això està compacte i agrupat d'una manera superbonica, no? Aquí a l'esquerra tenim un terme que descriu la curvatura de l'espai-temps, i a la dreta tenim un terme que descriu la massa i l'energia que aquest espai conté, val? Parafrasejant Wheeler, l'espai-temps el que fa és li dicta, no, a la matèria i a la llum per on ha de moure's, no? I la matèria li dicta l'espai-temps com s'ha de deformar, vale? Hi ha aquesta relació entre aquests dos conceptes que estan íntimament lligats per aquesta equació, que és l'equació de la realitat general. La teoria general està provada i mil vegades provada, no ens afecta a nosaltres en el dia a dia, però sí que, per exemple, podem veure molt clarament, no, i de forma molt exagerada, els seus efectes, doncs, per exemple, mirant amb el James Webb Telescope galàxies de fons llunyà, on podeu veure tota aquesta imatge distorsionada, que això és una distorsió simplement de la llum, no és que aquestes galàxies estiguin estirades així, sinó que aquestes galàxies estan, doncs, amb la seva forma més habitual. El que passa és que aquí al centre hi ha un cúmul de galàxies davant d'aquestes que esteu veient a darrere, i a més un cúmul també de matèria fosca, que això és un altre tema per unes quantes altres xerrades, que el que fa és deflectir aquesta llum que s'anava cap a altres direccions i ens la torna a portar cap a nosaltres. Vale? Ja que estem en aquesta imatge, sempre em sembla molt curiós i molt interessant que quan veiem aquest tipus de deformacions, no, d'aquestes lents gravitacionals que es diuen, val? Hi ha algunes d'aquestes galàxies, d'aquesta llum que estava marxant cap a diferents direccions, que ens la torna a reenviar, no? I la veiem repetida, aquesta és la mateixa galàxia repetida. I a més em sembla també molt interessant entendre que com que aquesta llum recorre camins diferents,
aquí estem veient una imatge en un temps que és diferent a aquesta imatge d'un altre temps. Per tant, podem estudiar evolució de galàxies en diferents moments del temps veient les seves imatges distorsionades a través d'una ona, a través d'un cúmul de matèria que deforma l'espai-temps. Val? Seguim endavant. Llavors, tornem a l'equació aquesta, no? Hi havia un problema amb aquesta equació, Einstein es va trobar amb un problema, no? Al final aquesta equació és una generalització de Newton, i Newton ja va descriure una mica la gravetat, va dir que era una força, que després Einstein va dir que era geometria, però la gravetat ja sabem tots com funciona, no? La gravetat és atractiva, la gravetat el que fa és contraure, no? Apropar els cossos, i per tant a l'univers no se li aguantava a Einstein, no? Aquest univers s'havia de contreure cada cop més i més. I per tant, què va fer Einstein? Això també ja ho sabeu, no? Alguns segur que ho sabeu, es va inventar una constant, vale? I va sumar un valor que el que feia era contrarrestar, no? Aquesta contracció deguda a la gravetat i que sostenia l'univers en un equilibri estàtic. Val? Com que la formulació de la teoria de relativitat pràcticament treballa tot amb derivades, la derivada d'una constant desapareix i tot s'aguanta igual. Per tant, tant és bona aquesta equació com l'equació sense això. Les dues són igual de vàlides. Val? Se la va inventar i llavors se'n va penedir molt fort. Val? Perquè quan es va començar a veure que l'univers no estava estàtic, se'n va penedir molt, la va tornar a tatxar i va dir: això ha sigut la meva pífia més gran. Què ha passat avui en dia? L'hem tornat a recuperar, ¿vale? Perquè realment creiem que sí que hi ha alguna cosa, no sabem què és, que fa que l'univers s'expandeixi i no es contregui. I això li diem energia fosca, i tan tranquils, ¿vale? Perquè no sabem realment què és. Pot ser un problema del model, simplement pot ser moltes coses, d'acord? De moment es diu energia fosca i és un numeret que posem allà i que està inflant. Però això és un altre tema, ¿vale? Per tant, partim de nou d'aquesta equació, seguirem la que va fer servir Einstein al finalment, que va tatxar la constant cosmològica, i indagarem una mica més aquí dintre, aviam què traiem d'això. Aquesta equació, com us he dit, que sembla molt inofensiva, en realitat no ho és, vale? I no és una equació, sinó que són 10 equacions, vale? Ja per començar. Per què són 10 equacions? Doncs perquè aquests termes parlen de l'espai-temps, i l'espai té 4 dimensions, el temps, la X, la Y i la Z, no? Les 3 dimensions espaial, i per tant tots aquests termes d'aquí contenen, no? Tensors, que anomenem, que és combinacions de components entre totes aquestes dimensions. Encara que la matriu sigui 4x4, com que és simètrica, hi ha només aquests 10 termes independents, i per tant això són 10 equacions. Vale? Això és com si amb un vector, no? Un vector puc dir vaig a 10 metres per segon, però he de dir la direcció, vaig a 10 metres per segon en aquesta direcció. Vale? Per tant, aquí arriben aquestes components i treballem amb tensors. Bé, el de la dreta és bastant conegut. Vale? El fem servir, doncs, amb dinàmica de fluids, el fem servir amb dinàmica de sòlids, i bàsicament el que conté és, doncs, termes com la pressió en cada una de les coordenades, termes com fluxes d'energia en X, en Y, en Z, densitat d'energia, etc. El que us he parlat abans de, en un espai, quina matèria hi ha i quina energia hi ha. El problema està en el de l'esquerra, no? Que és el que és nou, diguéssim. El de l'esquerra ens descriu, no?, tota aquesta curvatura d'aquest espai-temps, que evidentment no podem representar perquè són 4 dimensions, no?, i que és variable. Per tant, com hem vist abans aquelles imatges, no?, on l'espai realment es deformava, hem d'entendre que ens hem de sortir de la regla que nosaltres fem servir, no?, de la geometria euclídia i plana, no?, de tota la vida, i que hem d'anar a geometries on dues rectes paral·leles es poden arribar a creuar, no? O com hem vist, dos rectes divergents de la llum es poden arribar també a creuar fins i tot, no? Per pensar-ho d'una forma simple, no? Si l'univers fos la superfície de la Terra, que són dues dimensions, latitud i longitud, doncs el teorema de Pitàgores en aquesta geometria no quadra, no? La suma d'un triangle aquí no són 180 graus, vale? En aquest cas són més. Per tant, existeixen totes aquestes geometries complexes que descriuen a l'univers, i que aquesta forma ve determinada per la massa. Llavors aquí l'element que es fa servir per descriure això és una cosa que anomenem la mètrica, d'acord? Que és això d'aquí, vale? Que és, de nou, una matriu que el que descriu és com, no?, aquestes coordenades entre elles es relacionen. Per exemple, la que hem fet servir tota la vida,
mai l'hem hagut de fer servir perquè és, tots són uns i no ens havíem enterat, no? No havíem de modificar el teorema de Pitàgores. Perquè aquí el que està dient és que la X amb la X es relaciona només amb la X, no es relaciona amb la Y ni amb la Z. És a dir, la X no canvia si canvia la Y, vale? Però si ho extenem aquí, totes les coordenades, tots els sistemes de coordenades poden canviar si qualsevol de les coordenades canvia. Vale? És una mica complicat tot això, ho estic explicant bastant per sobre, vale? Però perquè ens fem una mica una idea. Llavors, tornem a l'equació, vale? Hem dit que aquí tindríem 10 termes, aquí només us ensenyo dos slides perquè us imagineu com són aquests termes, vale? Però no hi entrarem més en detall. Agafem això, vale? I mostrem un terme genèric. És això. Vale? I ara agafem només aquesta part d'aquí i intentem veure què hi ha aquí dintre. Vale? Agafarem només aquest d'aquí, és tot això d'aquí. Per tant, aquestes equacions són impossibles, vale? De resoldre. I, literalment, o sigui, no es poden resoldre amb boli i paper, és literalment impossible. Vale? Necessitem, bueno, el meme de dir, ei, gràcies, però això ens ho resoldrà un superordinador. Vale? Això ho haurem de resoldre amb ordinadors, i no hi ha una manera, ho hem de resoldre amb mètodes numèrics, no hi ha una manera analítica de resoldre-ho. Val? I aquí acabo una mica la part dura de mates, però era només per assustar-vos una mica i dir, vale, esto calculi algú. Curiosament, hi ha dos casos en els quals sí que hi ha una solució relativament fàcil d'obtenir, vale? I és en els forats negres i en les zones gravitacionals. Vale? Em quedaré amb aquest d'aquí i us explicaré per què això sí que és més o menys fàcil de calcular. Val. El que es fa és dir, vale, sí, nosaltres en general tenim una geometria que és variable, que és deformada, que és molt complicada. Vale? Però tu quan estàs dintre d'aquest, no, d'aquest llençol deformable o quan estàs dintre d'aquesta superfície de la Terra on dius que el Pitàgores no funciona, a mi em sembla que estic en un espai pla. No? Hi ha gent que pensa que la Terra és plana, però literalment ho podríem entendre perquè jo no sé, no ens dona la sensació a simple vista que hi hagi una curvatura. I això és el que aprofitem aquí, és que en un entorn suficientment petit, vale, si mirem petites deformacions, pràcticament no hi ha diferència. És a escala molt gran on veiem aquestes diferències. Per tant, si analitzem coses en un entorn molt petit, d'acord, podem pràcticament assimilar amb que estem en una geometria euclidiana, que aquí li he posat Minkowski perquè porta el terme també del temps, que és el de relativitat especial, vale? Però és la geometria, diguéssim, plana. Això, fer aquesta tècnica es diu linearització, vale? És agafar una equació diferencial que és molt difícil de resoldre, com imagineu-vos, per exemple, aquesta corba d'aquí, i dir que m'invento que és lineal i que és simple, que és una recta. Llavors, com veieu, aquests punts d'aquí de la recta, doncs en un entorn suficientment proper, tant ens val fer servir la recta com fer servir la corba. Quan m'allunyo molt és quan tinc problemes. Doncs bé, fent això, vale, aquí podríem estar pues, tota una tarda fent pas a pas com s'arriba aquí, s'acaba amb una solució que és molt simple. Val? I la pista està en el paper d'Einstein, vale? La primera frase fa exactament això, el que passa que aquí fa servir un símbol diferent, però és irrellevant. Diu que la mètrica aquesta genèrica, això que ens descriu com es deformarà l'espai, bueno, podem assumir que és la de tota la vida, la plana, vale? I hi ha unes petites pertorbacions, d'acord? En un cas d'unes zones gravitacionals. Anem a assumir que aquestes pertorbacions són petites, què passaria? Quan fem això, hi ha molts termes que es cancel·len, vale? Termes d'alt ordre que no són importants, i aquella equació tan complicada queda amb això d'aquí, vale? Que si hi ha algun enginyer o algun físic a la sala, això de seguida ho identifica, i això és l'equació d'ones, és una cosa coneguda. Vale? Això és, les ones a la física apareixen a tot arreu, vale? I aquí tornen a aparèixer. D'acord? Totes aquelles equacions complicades s'acaben convertint en una cosa que és molt fàcil. Vale? I nosaltres el coneixem, vale? Té aquesta forma aquí, és una ona. D'acord? Surt de fer aquesta hipòtesi i boli llapis, paper i llapis i unes hores i t'acaba sortint això. Com a deures, els que vulgueu a casa el cap de setmana proveu, no?, d'agafar aquesta solució i posar-la aquí i veureu que dona, que és correcte, que dona zero. Vale? És derivar dos cops el temps i derivar, o sigui, és cosinus, és molt fàcil de fer. Vale? I aquesta és la solució. Per tant, ens prediu que en petites deformacions hi haurien d'aparèixer unes oscil·lacions, d'acord, en forma d'ona.
Bé, anem a reprendre la història de la ONA en concret que estàvem parlant. Aquí s'acaben una mica les mates, espero que no hagi sigut molt dur. I anem a parlar d'aquesta d'aquí. ¿Vale? Aquesta que us comentava és la primera. ¿Vale? Abans us he dit que és un event que en aquell moment va ser el més... En aquell moment que va passar, sí, va ser l'esdeveniment més energètic que hi havia en aquell moment, ¿vale? Però n'han hagut moltes altres, com aquesta. El nom, ¿vale? És Gravitational Wave, ona gravitacional, de l'any 2015 al 14 de setembre de l'any 2015. ¿Vale? Les nombrem així i bueno, n'hem detectat diverses, unes 90 fins a dia d'avui. ¿Vale? I tenen aquesta pinta d'aquí, ¿vale? Com us he dit, aquesta observatòria. Això és la detecció, d'acord? Les dades reals dels observatoris, i això és una simulació, aquestes simulacions que us he explicat abans, que es fan en l'ordinador. Per què es fan en l'ordinador si era una equació tan fàcil? Bueno, perquè l'equació és fàcil en aquesta zona d'aquí, però quan s'estan fusionant, ¿vale? quan els dos forats negres, els forats negres van girant, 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 hi ha un moment en què es fusionen, aquí és més difícil i això s'ha de calcular, s'ha de simular amb ordinador. El que fem és tenir diferents simulacions i les comparem contra les dades que està detectant el detector. Si això que detectem s'assembla a algo que teòricament és el resultat d'una fusió de dos forats negres, tenim un candidat a detecció, d'acord? Quines coses ens fixem aquí? ¿Vale? Ens fixem en aquesta freqüència, d'acord? En aquesta freqüència que està al voltant de 100 Hz, d'acord? Aquesta freqüència ve determinada per les masses. Si les masses són més grans, són molt diferents, són més petites, la freqüència canvia. Hi ha un rang, ¿vale? on això varia. I per tant, aquesta oscil·lació d'aquí ens dona la pista de quin tipus de forats negres, de quines masses devien tenir aquests forats negres que van generar això. I per saber la distància, en el que ens fixem és en la magnitud de l'oscil·lació. Si un cop he determinat més o menys quines masses tenien aquests forats negres, puc estimar com de gran seria aquest impacte. Però clar, com més m'allunyo, no? Aquestes ones que es anaven propagant per l'espai es van dissipant. Per tant, com més petites ens arribin, més llunyà és aquest esdeveniment. ¿Vale? Aquí sí que això és fer mates fàcil, si sumem això, ¿vale? Això és un forat negre de 31 masses solars, he posat aquí el Sol com podem dir, un forat negre que tenia la massa del Sol 31 vegades, i un altre forat negre que en tenia 36. ¿Vale? Quan es van fusionar, després de donar moltes voltes, es va quedar en un sol forat negre. ¿Vale? Els dos forats negres s'acaben convertint en un de Sol, s'acaben fusionant en un. El resultat final van ser 63 masses. ¿Vale? Si sumem, no? 31 i 36 són 67. ¿Vale? I aquí ara una altra pregunta que us faig. On estan les quatre masses restants que falten aquí? Molt bé. Exacte, no? No? Sabem que l'energia ni es crea ni es destrueix, però també sabem que l'energia i la massa són, no?, dos cares de la mateixa moneda. La massa ni es crea ni es destrueix, en aquest cas, la massa que falta aquí entre els dos forats negres inicials i el forat negre resultant es va convertir, com dèieu aquí davant, en energia pura, d'acord? Que es va desencadenar, de fet veiem aquí la imatge, això és el temps, d'acord? Aquí encara estan donant voltes i aquí és quan es fusionen. Això passa en una fracció d'un segon, això és 0,1 segons, d'acord? Per tant, vale? Fixeu-vos això, són quatre masses del Sol que s'alliberen en forma d'energia en 0,1 segons. El Sol porta cremant hidrogen des de fa 5 milions d'anys i ha perdut un 1% de la seva massa. 5 milions d'anys donant energia solar. Vale? Pues ara imagineu-vos 4 sols en 0,1 segons. Vale? Doncs sí, és suficientment virulent això com perquè a l'espai i el temps comencin a sacsejar. Hi ha un vídeo aquí, ¿vale?, de la simulació, ¿vale?, una animació feta sobre la simulació. Això no és una animació, és una simulació. ¿Vale? Tot això que veureu aquí, aquestes estrelles que es mouen tal, no es mou res, és la llum, no? És la lent gravitacional que fa la llum, ¿vale?, que fa la distorsió gravitatòria que hi ha aquí al mig. Veieu com comencen a dansar, s'acosten, no? Cada cop estan més a prop,
arriben a velocitats properes a la velocitat de la llum, pum, es barregen i ja estaven generant part de la ona mentre s'estaven dansant, i quan acaben de fusionar-se acaben d'alliberar tot aquest pic que és molt energètic, d'acord? Que és el, bueno, que detectem, nosaltres intentem detectar tot això, i aquesta és la signatura d'això. Aquí hi ha la velocitat també, vale? Fixeu-vos que aquí quan ja estan girant estan a velocitats de fraccions de la velocitat de la llum, vale? Abans d'unir-se estan pràcticament a 0,6 vegades la velocitat de la llum. Vale? Aquests fenòmens són molt difícils de simular, i com us he dit, fem servir doncs, superordinadors per calcular-ho. Clar, abans us he explicat que el que necessitem fer per confirmar que això són ones gravitacionals és tenir al costat una plantilla, no?, que ens serveixi de guia per dir: ep, això d'aquí que va detectar Hanford i Livingstone no només s'assemblen entre ells, vale? Perquè si no s'assemblessin doncs serien d'altres fenòmens que passen localment en cada un d'aquests punts. A més s'assembla amb això d'aquí, vale? Que ens prediu aquesta simulació. Per tant, clar, però de forats negres n'hi ha de moltes masses diferents, no? Per tant, necessitem moltes d'aquestes plantilles. I aquí aprofito per... Vale, sí, encara no. Aquí necessitem, doncs, aquí com veieu són diferents simulacions. Aquestes les vaig fer jo, per exemple, quan estava fent la tesis, posant diferents valors de masses, d'acord? I veient com... bueno, com aquestes signatures canviaven d'una a l'altra, doncs més grans, més ràpides, més lentes, d'acord? I això és una plantilla que es pot fer servir per comparar contra les dades de la detecció d'un detector, no? Clar, veureu que això, pensareu, ostres, però hi poden haver infinits casos, no?, si ho hem d'anar fent així un per un. Bueno, anem a parlar un moment d'un forat negre i anem a mirar quins elements hem de tenir en compte en un forat negre. Dieu-me'n algun. Què descriu la morfologia d'un forat negre? Quins elements té un forat negre que distingeixin... Bueno, quins elements... Què té un forat negre? La massa? No fa llum, per tant això no ens donarà informació. Vale? La massa, què més? Pot estar girant? Pot estar girant, sí? Què més? Càrrega. Pot tenir càrrega, pot tenir càrrega elèctrica, val? El radi, vale? I quins elements hi ha? Si haguéssiu de descriure una persona humana, diríeu, bueno, té un cap, té dos braços, què té un forat negre? Com el descriuríeu? L'horitzó d'esdeveniments i falta una cosa, la singularitat, vale? Vale. Però no té més, és senzill fins a cert punt, és a dir, és com és un punt, vale? Un horitzó a partir del qual, si la matèria entra o la llum entra, ja no torna enrere. Aquest horitzó té un radi que només depèn de la massa, només depèn de la massa. En la idealització dels, si gira o té una mica de càrrega, podria depèn una mica, però pràcticament podria, per als forats negres diguéssim estàtics, només depèn de la massa, és aquesta equació d'aquí. La G és una constant gravitatòria i la C és la velocitat de la llum al quadrat. Vale? Per tant, és proporcional a la massa. I el forat negre en realitat està buit. Vale? O sigui, a dintre de l'horitzó d'esdeveniments no hi ha res. Si tu entressis en el forat negre, si tu t'atrapés i entressis aquí, ja no podries tornar enrere, però aquí acabaries viatjant fins al punt de la singularitat. I és aquí on està tot, està en un punt, o sigui, teòricament, matemàticament és un punt, no és un espai gran, aquest espai és simplement el radi d'on tu no podràs tornar enrere. Per tant, per dir-ho d'alguna manera, tots aquests casos que hem d'anar simulant per crear aquestes plantilles es resumeixen bàsicament a, bueno, primer la càrrega és bastant irrellevant, i es resumeixen bàsicament a provar combinacions de masses diferents i orientacions de rotació diferents. Vale? I aquí hi ha un teorema que em fa bastanta gràcia, que en anglès es diu No Hair Theorem, és el teorema de no cabell, en català seria el teorema de la calvície, vale? Que diu que els forats negres tots són iguals. Vale? No,
o sigui, un forat negre de 30 masses solars i un altre de 30 masses solars no es poden distingir, vale? I el teorema es diu així. Bueno, no sé si és un xiste, però es diu així, físicament se l'anomena així, és com que no tenen cabell, tu no pots distingir un de l'altre, són com si fossin dos electrons, vale? No tenen cap propietat que diguis, ah, mira, aquest és aquell que vaig... No, és que no ho sé, saps, on passa un i torna a venir un altre, no saps si és aquell, són exactament iguals, no tenen res que els distingeixi. Vale, què vaig fer a la tesi de màster? Pues em vaig posar a simular tot de casos de combinacions diferents de masses, no? D'un forat negre de massa 35 i un forat negre de massa 15, què passarà, no? I vaig anar traient totes aquestes zones. I després ho vaig fer, bueno, això només és un pla de totes les possibles combinacions d'espins. Clar, això no ho vaig estar fent un a un, ni molt menys, i com us he dit, això és una computació molt, de fet, molt complicada, només fer-ne un, podem un, bueno, amb un servidor, amb uns quants nodes de computació, poder tardaria hores o inclús un dia, d'acord? Llavors, això és impensable, fer totes aquestes simulacions. El que vaig fer va ser agafar algunes d'aquestes zones, d'acord? I vaig entrenar un model de machine learning, vale? d'aprenentatge automàtic, val? On jo li deia, bueno, si jo et dono aquestes masses, tindràs aquesta forma. Si jo et dono aquestes masses, tindràs aquesta forma. Li vaig popular una mica tot aquest espai amb diferents... Li vaig donar exemples i li vaig dir, ei, ara, en vez de calcular totes aquestes equacions que són tan complicades, intenta interpretar, vale, amb una intel·ligència artificial, com varia aquesta forma en funció d'aquestes masses. D'acord? Això va ser la meva tesi. M'ho he passat bé, va ser bastant dura, però va anar prou bé. I ens falta un paràmetre, vale, que no n'hem parlat, vale? Que l'hem obviat i l'he deixat per al final, que és el tamany, d'acord? De les zones gravitacionals, hem parlat de la velocitat, hem parlat de les masses, fixeu-vos en el tamany, vale? La magnitud d'aquesta pertorbació, vale? És 10 a la menys 21, vale? Això és en termes de deformació, vale? La deformació és, vol dir metres dividit de metres, vale? Per exemple, si estirem una molla de 10 centímetres, l'estirem 2 centímetres farà 12, vale? És 2 dividit de 10, s'ha deformat un 20%, un 0,2, vale? Doncs aquesta deformació, ara mateix, si està passant una ona gravitacional, nosaltres, vale? Una persona de 2 metres es deformarà 0,21 zeros i un 2, vale? Per tant, bueno, per posar una mica en perspectiva, estem intentant detectar la variació del tamany d'un cabell en una distància d'aquí a Alfa Centauri. Vale? I a més, el nostre detector no té un braç tan llarg com d'aquí a Alfa Centauri. El nostre detector té 4 quilòmetres. I el que estem intentant detectar aquí és una variació que és 1.000 vegades menor al diàmetre d'un protó. Vale? I ara aquí ve la pregunta òbvia, com es detecta això, vale? És impossible, no? I per això el Premi Nobel, i per això Einstein deia, bueno, si això existís, és impossible detectar-ho, vale? I aquesta gent ho va aconseguir. Vale, anem a mirar com ho fem, vale? Ara ja ens hem après la teoria, ens reunim i ara pensem com ho podem fer això, vale? Anem a tirar idees. Podem fer un regle, és a dir, un regle de 4 quilòmetres. Agafem, no?, aquest braç que us he ensenyat, que era Virgo, era Itàlia, posem un regle de 4 quilòmetres i esperem a medir si el braç es deforma i diem, podríem fer-ho, si tinguéssim molta precisió, ho podríem fer amb un regle o no ho podríem fer amb un regle? La regla també és deforma, vale? Perquè el que no és deforma no és el regle o el braç o l'espai, no, o l'entorn, el que és deforma és tot. Vale, es deforma la X, aquest és el problema, es deforma l'espai propi on estem medint, per tant el regle també es farà més llarg i per tant sempre medirem 4. Val? Següent idea, vale? Anem a proposar. Un regle i un rellotge. Vale? Posem un làser aquí, enviem una llum que recorrerà 4 quilòmetres i tornarà, vale? I medim el temps que ha tardat. Sí, l'espai es deforma i aquesta llum ha de recórrer més distància, tardarà més temps, perquè haurà d'anar més lluny, haurà... no? Això funcionarà o no funcionarà? El temps també es dilata. El temps també es deforma, vale? Vale? Per tant, això tampoc serveix. És com, pràcticament sembla impossible medir-ho, no només perquè és molt petit, sinó perquè tant l'espai com els rellotges també, no? La mesura no ho detectaria. Per tant, com podem detectar-ho si això mateix es deforma? I la idea és això d'aquí, és amb un interferòmetre, vale? Que és aquest setup d'aquí,
que en el que es basa, val, és en la, interferència de les ones, val, i en aquest cas de les ones de la llum. Val. Qualsevol ona, entre elles, tenen patrons d'interferència. Per exemple, no, a l'aigua, si tenim doncs, onades i de cop ve una cresta i ve una vall, doncs es cancel·len. No? En la llum, ho coneixeu tots, no? L'experiment aquest de doble rendija, que demostra que la llum té un comportament ondulatori, però a l'hora corpuscular, etc. No? La llum també en fase i contrafase es pot arribar a cancel·lar. O doncs uns aparells de cancel·lació de soroll que el que fan és capturar amb un micro la ona de so que està arribant i fer-la en contrafase i la cancel·lem així. Per tant, agafem aquesta propietat de la llum i el que fem, està aquí explicat en un vídeo, ho explicarà millor que jo, o m'ajudarà molt a explicar-ho, és un làser, vale? Fiquem un mirall, vale? Que el que fa és dividir el feix de llum en dues direccions, deixa passar un 50% recte i el 50% el desvia aquí. Vale? I al final de cada un d'aquests braços, que són de 4 quilòmetres, hi tenim un altre mirall que fa rebotar la llum enrere. Com que estan perfectament ajustats, el que passa és que quan aquesta llum torna per aquí i aquesta llum torna per aquí, el resultat es cancel·la, ¿vale? Perquè estan a contrafase. I el sensor, d'acord, detecta doncs, aquesta interferència de vall contra vall i detecta zero. Ara bé, quan passa una ona gravitacional, el que fa és estirar una direcció alhora que contreu l'altra, d'acord? I quan això passa, la llum que venia per aquí i la llum que havia anat cap allà es desfacen una mica, vale? Suficient com perquè aquí, de cop, ni que sigui un fotó, es detecti. D'acord? És a dir, primer s'ajusta perquè això tingui una cancel·lació perfecta i després es detecta si això varia de la cancel·lació perfecta de les ones. Vale? I per tant, segueix sent molt complicat, però tota la complicació es basa en què aquestes, puc tornar a posar el vídeo poder de mentres, en què aquestes no el vol fer play ara, bueno, ja ho heu vist, no? En què aquestes torna a arrencar, en què això no es mogui gens, vale? I que l'única cosa que faci moure aquests braços de 4 quilòmetres sigui per una ona gravitacional, i aquí és on està el repte, com aconseguim que això no es mogui quan algú estornuda o quan algú passa pel costat o amb la marea pròpia o amb un terratrèmol o amb, no, com aconseguim això. I aquí és el repte, val, de laboratoris com el de Virgo, que és el mateix que l'Aigo però a Itàlia, i és on vaig anar a fer les pràctiques. I aquí, bueno, li fa una mica d'enveja, vaig agafar el cotxe, me'n vaig anar fins a Itàlia, vam agafar un Airbnb rural, casualment està a la Toscana, per tant això és un lloc bastant xulo per passar un estiu fent pràctiques, i em vaig ficar doncs, fins a la cuina, a dintre de l'observatori, vaig estar fent feina experimental i vaig estar, bueno, dos mesos, molt maja la gent d'allà, m'ho van ensenyar tot i a més doncs, vaig estar treballant i podia entrar per dintre i veure tot com les entranyes d'això d'aquí, i aquí us volia mostrar doncs, bueno, un parell d'imatges. Aquí és la cavitat, per on és aquest túnel de 4 quilòmetres, d'acord? Que recordo que un dia vaig anar a córrer, anar a i tornar, i vaig fer 8 quilòmetres, m'he cansat bastant, vull dir, això és llarg i llarg i no s'acaba mai, és com molt interessant passar per un lloc que és el mateix durant 4 quilòmetres, i aquí com veieu és simplement això, és l'obra civil que està com aïllada, diguéssim, del terra, i aquí dintre hi ha la cavitat on passa el làser, per aquí dintre, i aquí no hi ha res, passa el làser i està extret el buit perquè no hi hagi cap perturbació en la llum. Vale? Imatge de trastos que hi havia per allà, de molta, molta tecnologia, això són uns aparells d'extracció, de màquines de generació del buit, cambres de buit, que segons el que em van dir que era com el més car i el millor que hi havia, o sigui, fan el buit quasi perfecte, no? I als extrems, no, d'aquests braços ens trobem amb aquestes torres d'on pengen aquests miralls que us he dit, que al final els miralls aquests són els que determinen aquella posició, que si això es mou és perquè ha passat alguna cosa. No? Llavors aquests miralls estan suspesos, vale, de tot un sistema d'amortiguadors, hi ha tota una cadena, aquí només es veu una part, però això és tota una cadena de 4 o 5 nivells de suspensió, que va reduint i va dividint i va dividint totes les possibles vibracions que hi ha, perquè a la Terra hi ha sismologia i hi ha moltes vibracions.
però és que fins i tot el nivell de precisió és tan alt que els propis fotons, quan impacten contra aquest mirall, el poden arribar a moure. I per això aquest mirall és gegantí, i crec que només aquest mirall sol val 2 milions d'euros. D'acord? I, bueno, i és, com us dic, tenim el propi soroll dels propis fotons xocant i fent vibrar el mirall. Això és la sala de control que tenien allà. També aquí us preguntareu com pot ser que hi hagi gent caminant per allà si això, vulguis o no, produeix vibracions. Doncs normalment el que fan els detectors és, hi ha una època en què estan observant i allà no hi ha ningú, val? I després paren i durant uns mesos estan allà intentant millorar, doncs, tots els elements de, bueno, doncs, millorant des de la intensitat del làser, des de, traient soroll, millorant les tècniques de càlcul, calibrant tot, bueno, anar millorant la màquina durant uns temps, i després paren i observen, no? I quan vaig anar jo, el que em va tocar fer va ser, doncs, treballar amb el tema de detecció de vibracions i de soroll. Vam començar a instrumentar tot amb sensors que detectaven, doncs, això, possibles fonts de vibració, i, bueno, vaig estar analitzant les dades i anar veient on hi havia quins sorolls, quines freqüències tenien, i, bueno, i alguns eren molt evidents, no? Hòstia, però hi ha un motor aquí, doncs clar, un motor, doncs, vibra una certa freqüència, no? I llavors el que es fa és intentar-la minimitzar i alhora tenir-la coneguda per restar-li, diguéssim, a les dades i restar-li aquella part que sabem que ve d'un soroll. Val? Bueno, vaig per acabar ja amb l'última part. Val? I és com una mica una reflexió de lo que implica que puguem ser capaços, no?, de detectar ones gravitacionals. És que, a part que és molt divertit i tal, no?, és molt interessant per l'astronomia, perquè, de nou, no?, tenim com una nova llum amb la qual podem observar, diguéssim, l'univers, no? Podem fer astronomia, no? L'espectre, diguéssim, de la llum, i ens l'hem, o sigui, el tenim tot controladíssim, no? Des de la llum visible, no? A la ràdio, als rajos gamma, tota la gamma de l'espectre de electromagnètica el tenim controlat. Les ones gravitacionals és una nova capa d'informació que ens arriba constantment, d'acord? Que ens dona informació nova, com per exemple, doncs això, doncs fenòmens com col·lisions de forats negres que en principi no generen llum i que no seríem capaços de veure d'una altra manera, no? Aquí hi ha com una mica el catàleg de totes les deteccions que hi ha hagut fins ara, amb cada una d'aquestes corregudes. Aquí paren, milloren, en detecten més, paren, milloren, no? I s'estan ampliant. I aquí, bueno, una curiositat és que us he parlat molt dels forats negres, perquè aquests detectors en el rang de freqüències on poden detectar és sobretot en fenòmens de col·lisió de forats negres, però aquí veieu aquests puntets, els puntets negres són les masses dels forats negres i aquest és el final. N'hi ha alguns que són blancs, vale? Els blancs són estrelles de neutrons. Vale? També hi ha alguna col·lisió que s'ha detectat entre un forat negre i una estrella de neutró, i també crec que n'hi ha hagut una, i només una, no és que passi de dues estrelles de neutrons, no és que passi menys, sinó és que no està en el rang més òptim perquè els puguem detectar. Però és molt interessant el cas de dues estrelles de neutrons per lo que us estava comentant, perquè això ens obre la porta a fer una cosa tan interessant com aquesta, que és dir, vale, la gent de LIGO i Virgo detecten una possible col·lisió de dues estrelles de neutrons, no? Detecten una d'aquestes formes que sembla que coincideix bastant amb el que serien dues estrelles de neutrons. Llavors, què fan? Hi ha tota una xarxa, no?, de radiotelescopis i d'altres tipus de telescopis que apunten cap al punt on sembla que ve la detecció i miren si hi ha passat alguna cosa. I en aquest cas, en aquesta detecció que es va fer, el dia següent, diguéssim, al cap d'unes hores, no?, es va apuntar cap a la zona d'on possiblement provenia aquesta ona gravitacional, i com veieu aquí, doncs va aparèixer una llum molt intensa que no hi era, i no és una estrella que aparegui de cop d'un dia a l'altre, evidentment, sinó que és una quilonova, vale? Que és com, bueno, com una supernova però no tan brillant, que és la col·lisió de dues estrelles de neutrons. I per tant això ens obre la porta a el que es diu l'astronomia de missatger múltiple, que és poder observar un mateix fenomen, vale? Però amb llum i amb ones gravitacionals, i per tant poder tenir moltíssima més informació, no?, combinant aquestes dues dades.
I ara aquí us he tirat una cosa i us vull fer una altra pregunta. Us he dit, no, detectem una ona gravitacional i apuntem cap allà. I aquí la pregunta que us volia fer és, com sabem que la ona ve d'aquí o ve d'allà? A algú se li ha ocult? Com ho podem saber, això? Amb diversos detectors i en temps. Ah, exactament, exactament. Abans, al principi us he dit, no, que els primers detectors van ser LIGO, i, bueno, van ser LIGO, perdó, a Hanford i a Livingston, no? Geopolítica, Estats Units volia crear els detectors i els va dir, el més allunyats que els puc posar són aquí, no? Vale. I entre aquest punt i aquest punt, no, hi ha 3.000 quilòmetres que són, la velocitat de la llum, diguéssim, tarda 10 mil·lisegons, no, a travessar-ho. Per tant, dit no, en plata, si primer l'ona arriba aquí i 10 mil·lisegons més tard arriba aquí, és que ve d'allà, no? I al revés, evidentment, com us podeu imaginar, amb dos no és suficient i s'està ampliant la xarxa, i avui en dia pues, tenim Virgo, tenim LIGO India, que crec que encara no està operatiu, Kagra, que és a Japó, que ja està operatiu, hi ha un nou projecte que la que serà a sota terra i serà molt més llarg i bueno, serà com un macroprojecte, i després ja ens anem a projectes com LISA, que bueno, ara mencionarem el següent slide que està a l'espai. I això és, per exemple, la zona probable d'on provenen aquestes deteccions, no? Us he dit que cada detecció té aquests noms, no? L'any 2017 tal, i com veieu aquestes d'aquí, vale, ja estan molt més localitzades, perquè entenc que l'any 2017 ja teníem no només dos detectors, sinó teníem tres i podíem triangular millor i entendre més, encertar una mica millor d'on venen aquestes zones, i que cop tenir més precisió en aquest terme. Val, per últim, el que us deia, hem parlat de detectors, diguéssim, que són terrestres i que tenen tota aquesta complexitat de les vibracions, i és realment difícil, però hem aconseguit detectar un cert rang d'ones gravitacionals. Hi ha moltes altres fenòmens que provoquen ones gravitacionals. Vale? Aquí hem parlat de forats negres, d'estrelles de neutrons, però en teoria qualsevol acceleració de qualsevol massa pot provocar una ona gravitacional. El que passa que han de ser fenòmens molt virulents, de nou. Vale? Però, per exemple, la fusió, no?, de forats negres supermassius, és a dir, de centres de galàxies que es fusionin, que això també doncs passa, ara no ho podem escoltar perquè amb els detectors que tenim a la Terra aquestes freqüències són molt més grans i no estan en un rang on a la Terra els puguem detectar, perquè amb les vibracions dels terratrèmols, la vibració terrestre, la pròpia variació de la gravetat a la Terra, és que, inclús tant com que si passa un núvol per sobre d'un detector pot canviar el 9,81 de la gravetat que hi ha en el laboratori. És així d'exagerat el tema. Llavors necessitem, doncs, per exemple, el projecte com LISA, que és el mateix, són tres satèl·lits que el que fan és tirar aquests làsers, és el mateix principi, d'acord? Podrem detectar fusions de forats negres supermassius. Però encara hi ha una altra cosa que a mi em sembla, i amb això acabo, val? Que em sembla que estic complint l'hora bastant bé, hi ha un altre tema que a mi em sembla molt excitant, i és que inclús podríem arribar a detectar què va passar en els primers moments del Big Bang, d'acord? No serà amb LISA, vale? Serà amb altres sistemes més avançats que encara no sabem com fer-ho, però podríem teòricament, no?, arribar a detectar aquesta sopa primordial de matèria fosca de l'univers inclús abans, no?, de la primera llum que es va emetre, que és el fons de radiació de microones, que és la primera llum que podem veure, perquè abans d'això l'univers era tan calent i tan dens que la llum no parava de xocar amb electrons i recombinar-se, i no s'alliberava, no s'emetia aquesta llum, vale? Era tot un plasma. Però aquest plasma i aquesta teòrica matèria fosca que hi havia allà devia fluctuar i devia interactuar, i això segur que genera un fons d'ones gravitacionals, d'unes freqüències molt elevades, vale, que estan de fons, que no som capaços de detectar encara, però que, per dir-ho d'alguna manera, podríem anar més enrere del que ens permet observar amb la llum, diguéssim. I amb això acabo aquí la presentació. Moltes gràcies. Ja us donaré el torn per si teniu preguntes.